Un ple de Tarragona que ha estat tens com es preveia després de la convocatòria feta en els darrers dies contra la moció presentada pel PSC i la resposta d'aquest darrer denunciant pressions contra el debat democràtic. Gairebé una hora abans del plenari, desenes de persones s'han anat acostant a la porta del consistori amb la intenció d'assistir-hi. Un primer grup ha pogut entrar, un cop escorcollats per agents de la Guàrdia Urbana, fins que s'ha cobert l'aforament de la sala de plens. Des de l'ANC s'ha fet una crida a continuar la lluita pacífica que, diuen, els ha caracteritzat fins ara. Assistim al plenari, res més. Això no és una concentració reivindicativa ni és una concentració per molestar, ni per incidir, ni per influir, ni per res. Assistim al plenari, punt, i no passarà res. No és que no ha de passar res. Nosaltres som gent que estem immersos en un procés de fa 5-6 anys que no ha tingut mai cap tipus de percance i que, per tant, continuarà igual. Un cop omplert l'aforament, en un primer moment la Guàrdia Urbana no ha permès l'accés de més persones a la sala, fet que s'ha solucionat quan des d'alcaldia s'ha donat l'ordre de l'obertura de la sala d'actes i la megafonia de la mateixa perquè més persones poguessin seguir el ple en directe. Durant les intervencions dels grups s'ha pogut escoltar alguns crits d'aprovació o retrets i quan s'ha acabat el debat de la moció, els concentrats han llegit un manifest de l'ANC en suport del referèndum al Pati Jaume I.